El control de la població de coloms que practica Ripoll ha estat reconeguda per la Comissió en Defensa dels Drets dels Animals del Col·legi d'Advocats de Girona. S'ha valorat que s'utilitza un mètode ètic que exclou les alternatives traumàtiques que provoquen mal a aquesta espècie. Doncs que ells vagin amb uns punts determinats, en què hi ha pinso, amb un sistema anticonceptiu que fa que controlis la població de coloms. Fa temps que la capital del Ripollès treballa perquè la colònia de coloms no creixi i així aturar els danys als espais públics i, sobretot, evitar la transmissió de malalties. El gran exemple és la campanya de sensibilització, on es recomanava als veïns que no donessin menjar a aquests animals. Iniciativa que es va tancar amb un bon balanç. La gent ha entès, doncs, de que hi havia d'haver un control, de que no es podia donar aliments al colom a qualsevol lloc, i, per exemple, hi havia un lloc molt significatiu, que era la barana del pont de Mestre Guic, que realment començava a fer pena perquè estava molt plena d'excrements, amb el que vol dir que també es fa malbé aquella barana pels àcids, i la veritat, ara no se'n veuen ni la meitat ni una quarta part. L'Ajuntament de Ripoll ha reiterat l'agraïment a la ciutadania per la seva col·laboració.